És que és com la família que es fa, saps? A partir de skate. Com he dit abans, tio, és addictiu, és polèmic tot el rato. És que inclús pots fer coses amb coses que no t'imaginaries mai. Els amics, per mi, que quan vaig són uns moments que ningú em molesta, que faig l'esport i sobretot és un esport que t'agradeix bastant, que has d'estar bastant concentrat perquè si caus et faràs mal, i és això, és més el respecte entre els amics, una manera de llibertat, de que ningú et molesta, i entre d'altres. Aviam, sí que és una putada, però... També es forma part de skate de la por. O sigui, la por és com és el que vam dir a skate, però quan surts d'una lesió sí que és probablement és el pitjor, perquè t'entren com més pors, més inseguretat, una cosa que fes abans ja no la fas, perds velocitat, perds tècnica, però és això, o sigui, l'skate és un esport de risc, entre comilles, i és el que fa que tingui aquesta adrenalina quan fas un truc guapo, quan saltes unes escales guais. Però això, si no tinguéssim por, potser el skate no m'agradaria tant. Però dona-me, dona-me. Oh, mola, eh? Yeah. Jo no li diria adrenalina, tio, perquè... Sí, té part d'adrenalina, però és més... Sí, tio, sensació de... Fuck. Quan vas a patinar, no penses en altres, sí, en altres coses, saps? Sí. O sigui, vas a patinar i només estàs pensant... En... Dues rodes i ja està. Jo, personalment, el que m'agrada més de quan faig un truc o... És més el fet de la celebració de després, de la satisfacció, d'estar tantes vegades intentant-ho, però... No només personal, sinó de tots els meus amics que també estan allà, que t'acaben animant, que tots tu acabes passant bé tothom que està allà, sobretot a les competicions que anàvem, o si estàvem tots molt engorilats, que es diu, molt eufòrics per fer un truco, sobretot la celebració de després, de tots animant, és el que, perquè si tu fas sol, pots fer 40 intents i et sortirà el truc igual, però no tens la mateixa satisfacció que si ho celebra tothom perquè t'ho has fet. Com veus, germà, aquest gal? Fotre-li ous, ja ho veurà. Estàvem parlant abans, que és com la família que es fa, saps, a partir de skate, i és com una energia que es desprèn, que no crec que quasi cap esport ho tingui. És més que res pel fet que no es competeix, és com entre col·legues, és un altre món. I també, pues, quan tens dies dolents o quan tens moments que no molen, surts a patinar i és com una altra vida, tio. 1, 2, 3.
Oh. Ce que j'aime le plus du skate, c'est aller avec mes copains et du coup d'apprendre des trucs grâce à eux qui t'aident beaucoup pour les améliorer sur le skate. Et je sais pas, j'aime trop les amitiés que j'ai fait grâce au skate. Et ici à Barcelone, c'est la cité parfaite pour faire du skate. Harlem River, talk to me. Where we headed now? Eu vejo muita diferença entre andar de skate aqui e andar de skate lá no Brasil. A primeira coisa que eu percebi quando eu cheguei aqui foi que as pessoas andam de skate diferente. Até se vestem diferente, nesse sentido. O que eu quero dizer? Que muitas vezes a gente faz um tipo de manobra específico lá no Brasil e aqui eles pensam e andam de skate de uma forma diferente, apesar de que o skate é individual, né? Cada um tem uma forma de se expressar, de fazer manobras, de compartilhar o tempo ali com os amigos, né? E eu percebi muito essa diferença. E aqui em Barcelona é um lugar referência mundialmente, né? Uma referência mundial para quem gosta de andar skate na rua. Porque a arquitetura da cidade, ela é projetada, parece que foi até pensada para se andar de skate. Muitas vezes a gente fala isso, parece que fizeram tal lugar para andar de skate, tal pico de skate, é pensado para andar de skate. Mas na verdade não é, né? Um arquiteto que inventou, fez o projeto e fez uma praça, por exemplo. Então o que eu vejo aqui de diferença de lá é que aqui tem muitos lugares onde você pode andar e eu acho que está mais normalizado. Skateboarding in Barcelona, it goes like bread and butter, like hand in hand together. You know, the streets are perfect, people are nice, and the weather doesn't get better. The reason why I love Barcelona the much is so much is the quality of life. You can skate in the morning, you can be on the beach in the afternoon, and you can do many different things for work. And of course, I love my friends here, friends from all over the world. So that's why I don't know if I'll ever leave Barcelona. Ce que j'aime le moins dans le skate, c'est que les personnes âgées n'acceptent pas les skateurs dans la rue. Bueno, respecte als estereotips i tot el que la gent sempre ha opinat de l'skate, sempre he pensat que és perquè no coneixen bé la cultura, perquè és una cultura que, com he dit abans, hi ha molt respecte, que nosaltres som gent que estudiem, som gent que ens comportem, que sempre hem tractat bé la gent i no s'ha, vull dir, per casos que hi ha hagut que s'han comportat malament, no s'ha de generalitzar. Que és un esport, que hi ha professionals, que hi ha com unes olimpiades de skate i tot, o sigui que penso que és un esport que es professionalitza i que no és una cultura dolenta. O sigui, en termes generals, la penya, o sigui, té el skater, si vols dir, més com una persona deixada, saps? Sí. En plan, no molt sèrie. Un mamarratxo. Sí, un mamarratxo que segur que fuma. Que es fot de tot. I patina. El que la penya es pensa i el que de veritat és. És com la majoria de coses. Fins que no ets... O sigui, fins que no saps de què va la puta cosa, tio, tampoc pots opinar. Ser un whipios, tio. Et van ajudar. O sigui, els prejudicis aquests no són falsos, o sigui... O sigui, hi ha gent que és així, tio. És com l'altre dia anem al MACBA, tio. Hi ha de tot. Van prometre un skate pel nou i ens han ficat els mateixos mòduls que hi havia, de fusta, trencats, rovellats i fotuts. I bueno, que és això, que després ens han perseguit a poli, perquè patinem pel carrer, però què fem? Si no tenim un lloc on patinar,
com no patirem pel carrer o busquem un spot, no tenim lloc, així que és això. De Pere la Poli no, no ens deien res, però Terrassa, tio... Uf, Terrassa era heavy. Terrassa era heavy. Amb el Marc Amat, jo me'n recordo, que ens amagàvem, tio. Uf, hòstia, ens amagàvem, la Poli ens perseguia. Fuck the cops! A Terrassa, que en plan, vivim en un bloc, hi ha com 10.000 vecinos, saps? Que t'escolten, Bresky i tothom. Sortien les típiques iaies. Vés-te'n d'aquí, no patinis! Que el carrer no és per patinar! No Brasil, por exemplo, eu já passei por situações que a polícia tá vendo a gente andar de skate, vem, manda entregar documento, não sei o quê, como, trata a gente como se fosse marginal ou vândalo, sei lá, qualquer coisa do tipo. Sí, estic bastant en contra de competicions com l'Street League o com els Sims Games i tot això, perquè ho veig més un esport de quedar amb els teus col·legues, patinar, aprendre i poc més. Sí, no no m'agrada la competència, no vull que sigui com un esport com el futbol, com el bàsquet, si vull algo més sa, algo més de cultura i res més. Oh, Jesus Christ! Tio, anar-te motivant tu mateix i millorar, tio, amb el temps. Això és lo guapo. Aaaaaah! Tio, lo pitjor és destrossar-te la tíbia, tio. Dic cop a la tíbia et rebenta. M'he fet un trucolinyet, tio. Jo sé que el meu cos no durarà, no patinaré tota la meva vida, saps? Tu pots, si pots no patinar, però estar relacionat. No, sí, sí. D'alguna manera, saps? Per exemple, jo sé que quan sigui gran aniré amb els típics... Escades 9.5 i em tiraré per la bou 3 cops i m'aniré a casa perquè estaré a punt de morir-me ja, saps? Jo admiro els que amb 30 anys segueixen fent skate, però sí que és cert que és un esport, un estil de vida, com vulgueu dir, que s'ha de ser conscient que és molt difícil dedicar-se a això, però igual que tots els esports. Si realment t'hi vols dedicar i pots dedicar-t'hi, més probable és que te n'hagis d'anar a l'estranger, però aquí també es pot. I és això, és un esport molt sacrificat, i jo quan sigui gran suposo que si els meus fills fan skate, jo els apoyaré en tot, els portaré a tots llocs, òbviament. Mira, jo sé que el meu fill, o sigui, tindrà taules per la cara, segur. Que patini o no? Que patini o no, no l'obligaré a res, evidentment, però tindrà taules allà. I tindrà fotos del Dylan i coses així. Segur. I en aquella foto segurament tindrà. No tindré maltat. Mira, fill, aquest que vola, sóc jo. I guess I'll